Comencem parlant de literatura perquè resulta que ara mateix està celebrant en Barcelona la Setmana del Llibre Català i fins allí se n'han anat molts escriptors valencians per a promocionar els seus llibres. Entre ells, entre els llibres que es promociona, està l'últim guanyador del Premi de Literatura Eròtica de la Vall d'Albaida i és el que vos porta precisament avui. La protagonista de Somiant amb Aleixa de Mercè Climent i Francesc Mompó compta amb un atípic do heretat de les dones de la seva família. Quan algú somia amb ella somia el mateix. El que en principi sembla un avantatge es converteix en un turment quan nit darrere nit Aleixa se submergeix en la intensitat d'unes escenes eròtiques de les quals sempre és l'objecte de desig. Me'l prestaràs. Clar, per suposat. Gràcies. Jo l'he llegit, este llibre, i abans de dir-te el que jo pense, anem a escoltar la veu dels nostres espectadors. A través de Facebook, per exemple, Carlos Martínez ens ha dit: l'argument és prou original, però és una llàstima que acaba convertint-se en una excusa per anar portant-nos a diferents escenes molt pujades de to, sovint injustificades. També explicar aquestes escenes és utilitzar la bona literatura. Sí, si ho fan amb la mala literatura quedaran en evidència. Està ben explicades, perquè no fa d'una manera grollera. Jo crec que el problema, o el que ve a apuntar el nostre espectador, i opina d'una manera semblant, és que la trama i els personatges i les seues relacions entre ells estan un poc subordinades, supeditades a aquestes escenes, i no al revés. Al revés. Que seria... El desnudo si el guión lo exige, ¿no? Clar. També, mira, Terence Moix dia una altra cosa molt bonica i dia que la pornografia amb intel·ligència és l'erotisme. I si no, és el cine X. Clar, no, però aquesta obra no és pornogràfica. Mercè Climent i Francesc Mompó. Sí, hi ha que llegir-la, de tota forma. Ara serem a l'IBAM.